m'acompanyes? Anem-hi! Ei, bones famílies, sóc l'Esteve Rovira i avui us porto un vídeo on explico l'abans, el durant i el després del que va ser la marató de Cegama Ascorri. La nit abans, nervis, preparar tot el material, repassar avituallaments, desnivells, distància, temps de tall, temps de tall. No podeu pensar en una altra cosa que arribar al túnel de Sant Adrià en menys de 3 hores, en 3 hores. No podeu pensar en una altra cosa, perquè el tall de pas pels amateurs, per tothom, però pels amateurs una mica més, és bastant dur. Així, toca dormir. La cursa comença a les 9 del matí del diumenge 14 de maig. Matí de la cursa. Hem explicat una mica tot el que és el... on és Cegama, què vol dir la cursa de Cegama, per on passa, i com ens vam preparar per anar-hi, i també el post dia de la cursa, excursioneta i anar a recollir dorsal. Ara toca explicar una mica el dia de la cursa, el matí de la cursa. Sona el despertador a les 6:30 del matí. La cursa comença a les 9 del matí, però com podeu imaginar, com us he dit abans, Cegama queda tancat pels corredors. Són 550 persones, més gent que està per allà, per tant és una miqueta, només hi ha una carretera, per tant has d'anar una mica d'hora. L'objectiu era estar a les 8 del matí per allà. Per tant, anar a esmorzar a les 6:30, perquè el cos agafi bé els nutrients de l'esmorzar. Què vam esmorzar? A l'hotel estava preparat per corredors, vaig baixar, hi havia un bufet lliure que estava ple de corredors, hi havia alguns pros, hi havia una japonesa i un japonès, que després alguns anaven al top 5, tots 10 van abandonar després, pel que vaig llegir, però que l'ambient era precursa. Vaig esmorzar una torrada amb marmelada i torrades amb embotit, i algun croissant i suc de taronja, que no era natural, per tant no em feia mal l'estómac. La Marta i el Nil es van llevar una mica més tard, però van deixar ja les coses en el cotxe, en el meu cotxe, perquè aquí venia la cosa. Nosaltres acabàvem la cursa i tornàvem cap a Barcelona, per tant amb el cotxe tenia que estar tot, ja tenies que deixar l'hotel. Llavors, un cop això, esmorzo, ja tenia preparat el que és tota la indumentària, la samarreta del team, amb el dorsal posat, la motxilla, amb el paravent, la manta tèrmica obligatòria, el got, un soft d'aigua, només un soft d'aigua, per què? Doncs perquè n'hi ha 13 avituallaments i per tant el tema del que és líquid menjar està bastant preparat. Igualment, amb el tema de líquid, però amb el tema de menjar, sobretot, jo porto els meus Mountain de 40 grams, després uns petitos, un petito o dos del Decathlon, que són fruites, plàtan, i pastilles de sal, en aquest cas 226. A part d'això, portes el que es dic, la càmera GoPro, perquè la intenció era de gravar tota la cursa, o la intenció era de treure-la. I molt bé, i te'n vas cap a Cegama. Està plovent. Ha plogut tota la nit i previsió de pluja forta. D'acord? O sigui que, amb bons ànims, tranquil·litat, tal. Vaig córrer amb les Normal Tomir
perquè pel que vaig estar investigant, tenia l'esquerac, que em van regalar una setmana abans, per tant potser no era la millor manera d'estrenar-les, però sobretot perquè pels tacos, per la previsió, pel fang, per la herba, s'agafava pel terra, no tan compacte, s'agafava molt millor l'Astomir. I van ser genials. Llavors, tot equipat, una bossa de vida per la roba per canviar-me, i me'n vaig a Cegama. Allà ja veus que la carretera, a 4 quilòmetres d'arribar, ja està bloquejada. Ja tens que anar amb el permís, però hi ha gent que va sense el permís, llavors bloqueja una mica fins que es donen compte que tenen que aparcar, donar la volta, bla bla bla, i aquestes hores no toca. Les instruccions són bastant clares. Però bé, arribes a Cegama, la zona industrial de Cegama, has d'aparcar allà i sortir plovent. Sí, sí, plovent. Tot una mica, clar, amb el paravent ficat ja, i la bossa de vida, per arribar al poble de Cegama. Quan arribes al poble de Cegama, busques el lloc on per deixar la roba, la bossa, i acabes de preparar una miqueta el que és tota la indumentària per veure si tot està al seu lloc. I llavors, quan són ja les 8 i quart, te'n vas, com tots els corredors, l'ambient és boníssim, però està plovent, te'n vas a rodar una mica, te'n vas a escalfar una miqueta. Jo he de dir que anava preparat, però el dijous vaig notar una molèstia a la cadera, que no és cap excusa, és una molèstia, que em costava, que divendres i dissabte em costava desplaçar la cama dreta amb total comoditat. Una merda. Sí, però la realitat era aquesta. O sigui, sí que es pot córrer, sí que suposo, i jo suposava, i va ser així, que al cap de les hores allò seria el menor dels meus temors. Llavors, a les 8 i mitja, comences ja a anar cap a la zona de la sortida. La sortida és a les 9. Et fan revisió de material, o més aviat, revisió del dorsal. Tots vas molt tapat, la gent no es veu cada descoberta, van tots amb la Segurotex, tots tapats. Gent que porta la motxilla dins el paravent, gent que porta la motxilla fora del paravent, gent que va amb tirants, gent que va amb màniga curta, gent que va molt tapada de la baix, amb malles llargues, completament tapat. Llavors, quan estàs en el tancat, el galliner, en tota aquella gent, et dones compte que fins i tot en aquell moment has arribat tard, una mica tard. Per què? Doncs perquè et toca estar a darrere. A veure, la meva intenció, havia de ser honest, si resulta que hi ha 275 pros, jo no puc evitar pensar que quedaré al 300, mínim. Llavors, jo sempre tinc la idea de sortir a la posició d'una cursa més o menys, amb la idea de per on acabaràs. Per tant, si tu creus que acabaràs entre els 50 primers, surt entre els 50 primers. I si creus que quedaràs entre els 300, surt entre els 300. Però el que passa és que no tothom té aquesta idea. Amb una cursa normal, diríem que tindries que fer un pensament de començar més tranquil, de menor a major, de menys a més, de progressió. Però en el cas de Cegama, hi ha una cosa que es diuen talls, temps de pas, que per el que és l'amateur era una mica exigent. Estem dient que havia el primer pas, ja ho posaré per aquí, el temps de pas, el quilòmetre 8 i mig, era 1 hora 20. Diria que el quilòmetre 13 eren 2 hores. A l'Arats, que era el quilòmetre 16 i mig, eren 2 hores, o 3 hores, que en veritat eren 2:45, perquè segons el Depp em va dir, de l'Arats al Sant Espíritu no trigues un quart d'hora, trigues ben bé mitja hora. Per tant, hora límit per mi era passar a l'Arats en 2:45. Quan arribem a l'Arats portem ja 1.600
positius, poca conya. I llavors el tall més significatiu era el Santi Espíritu, quilòmetre 19,6, diguem 20, amb 3 hores i quart. Això són els talls. Els que tu, si tu t'has de fer Cegama, t'has de quedar aquí gravat. Perquè si no, no pots continuar. Estàs en el Galliner, en aquell corral on estan els 525 corredors i corredores, tots tapats, mullant-nos, plovent. El Depa diu, queden 8 minuts. Sona música celestial, música d'aquella èpica que et fa vibrar, que et fa dient, opa, això està serio. Després surten les músiques tradicionals, són els parlaments de l'alcalde, del no sé qui, de no sé quantos, músiques, balls tradicionals, preciosos, que són dues noies que fan un ball tradicional i una porta sabaties a córrer. Molt maco, molt maco. I ja s'enfilen els últims 2 minuts. Tot nervis, tot mirades, mirant que tot estigui bé, lligat a les sabatilles, l'últim nus a les sabatilles, tocant a les motxilles, tot. Bueno, ha arribat el moment. Toca les campanades de Cegama. I es fa el compte enrere i comença l'èpica. Jo vaig treure la càmera GoPro i vaig gravar-ho en un vídeo que segurament heu vist d'imatges. Poques imatges, però perquè el dia no deixava fer moltes altres coses. Sortida èpica, emoció, que tens aquí el nus a la gola, com totes les curses que acostumo a fer, sempre pensant en què he vingut a fer, passar-m'ho bé, no fer-me mal i gaudir de l'esforç físic en un lloc increïble. Llavors, clar, fas una volta al poble, 600 metres, que els primers deuen anar volant. Nosaltres, per no caure amb la gent i tot això. No són gaire corredors, 550, però prou per fer ja una mica de retenció. Llavors només sortir, pam, una pujada d'asfalt, que després es converteix en pujada de camí i una mica corriol, perquè els primers 5 quilòmetres són 500 positius. Evidentment, al cap de res, estàs tocant fang. El camí corriol aquest que us ho dic, és un riu d'aigua. La gent comença a treure's el paravent, perquè veu que comença a suar. Estem parlant de que els primers 5 quilòmetres sues molt. Estàs nerviós, plou, però la sudoració, gent que va amb pals, gent que sense pals... És una mica la gent com es va trobant. No es pot perdre el temps. Has d'anar a cara a la barraca, us ho he dit. De menys a més no funcionen aquestes curses. El corredor amateur ha d'anar sense pensar en res més que poder arribar al Santi Espíritu abans de 3 hores i quart. Si no, s'acaba l'aventura. Llavors, quilòmetre 5, vas bé, sense el paravent, et pares o te'l fiques a la cintura, tens les baixades i pujades com uns tobogans plens de fang, amb gespa, t'has de tirar de cul o intentar no caure, però amb possibilitat de fer-te mal, el múscul, tot això ho nota. I van passant els quilòmetres, uns llocs preciosos, uns camins, unes pistes, forats amb fang, sense fang, ràpid. Llavors arribes al quilòmetre 7, que és on he dit abans al restaurant, 7 i algo, i et fan creuar la carretera per sobre unes passarel·les, que jo pensava que em matarien aquestes passarel·les i de veritat que era el que menys arriscava. Llavors mires el rellotge i veus que vas bé. Allà fas el primer control. Llavors arribes, comences a entrar en el parc de l'Arab i l'Azcorri. Pam, i allà la primera pujada del cor. Allà em trobo amunt d'una pujada forta de fang, herba i uns crits Esteve, del Carlos. Venga, Esteve! És un petit vídeo que he pujat i que jo crec que
Se'm posa la pell de gallina cada vegada que l'escolto, Carlos. Una animació, sigui plovent, sigui el que sigui, allò em sentia com si anés primer. I no anava primer, increïble, una animació. Això sí, em van pujar les pulsacions a 190, 200. Portes 8 quilòmetres, 600 positius, una hora. Vas amb el temps, bé, però encara falten. Fins a arribar a l'Arat, 8 quilòmetres més i 1.000 positius més. Clar, aquí es comencen a haver... a ficar-te nerviós, però bueno, seguim amb la cursa. Gel, mountain, cada 45 minuts, pastilles de sal. Habitualment, si cal omplir el soft, el que l'ampolleta, s'omple. Si no, arribes i tot i haver demanat que portessin got d'aigua, got d'aquests plegables, arribaves al avituallament i hi havia gots amb Isostar o una beguda isotònica i aigua. Per tant, arribaves allà, glop i glop, i si calia menjar alguna cosa. Però no gaire estona. Només omplir l'aigua i ja està. Llavors, la pujada de l'Arat... A veure... No la recordo gens complicada. La recordo... Primer, amb molt de bosc. Després que surts del bosc. Però va pujant, et trobes avituallament pel mig. Tot bé, seguint el ritme establert. El que puc jo. Sense mirar molt el temps, però sense pausa. Si arribes, arribes. I un cop, quan surts del bosc, comença a ploure de veritat. O notes que hi ha llampecs, que hi ha pluja, que hi ha tempesta. Surs a fora del bosc i et dones compte que t'has de posar... Queden 15 minuts per arribar al pic, més o menys, pel que escolto algun corredor, amb més experiència. I és llavors quan t'has de posar el paravent. T'has de tornar a ficar el paravent perquè allà comença ventisca. Allà comença a caure pedra. A mesura que et vas apropant al pic, vent que et tira, pedra... Vaja, una sensació d'estar pujant a un pic, però a mitja cursa. M'intento ficar un guà, la mà esquerra perfecta, la mà esquerra, mullat com anava, perquè anava xop de dalt a baix, el material, no m'entrava el guà. Total, que em vaig ficar el guà, com un munyon, em va quedar així, una bola. Agafes els pals, i amunt, i a remar. I quan arribo a l'Arat, allà es veu que no va pitar el que és el xip, això em van explicar, però bueno, jo crec que era tots, perquè la tempesta, el que estava caient allà, la pobra gent que estava voluntària allà, mare Déu, quins cracs. I vaig, i l'home, i no podia mirar el rellotge perquè estava tapat i no podia amb les meves mans, i l'home em va dir: "Llevas 25 minuts de ventaja." I clar, allò em va dir, vaig dir: "Ho has fet bé." Vaig passar el control de l'Arat amb 2 hores 36. Que no són tants minuts com deia. Per mi eren 9 minuts. 9 minuts per sota del meu màxim que volia fer. Per tant, anava amb 9 minuts d'avantatge. Començo a baixar l'Arat. Ja sabeu que imagineu, quan baixeu un pic, les primers trams, els primers 100 metres són tècnics. Molta pedra, llosa, que rellisca, es barreja amb la fang, amb l'herba... S'han de vigilar, i quan porto 5 minuts baixant, completament sol, això sí, no hi havia ambient, ningú, em va agafar una rampa a l'isquio. 16, 17, quilòmetre 17, rampa a l'isquio. Les alarmes del meu cervell, no us ho podeu imaginar com van saltar. Si al quilòmetre 17 tinc rampa i ve lo difícil, què passarà? Bé, vaig analitzar, vaig prendre dos salts, vaig prendre el gel que tocava i vaig començar a cantar. A cantar que ho aconseguiria. A ser positiu. A ser positiu i tirar endavant.
I això, la veritat, que em va convèncer. Anava content, intentant treure-li ferro al malestar. La cama es va tornar a ficar al lloc i vaig aconseguir sortir entre el bosc, on ja no plou tant, i encaminar el camí romà cap a la famosa túnel, el famós túnel de Sant Adrià, que havia passat el dia anterior. I quan vas per allà, ja veus un somriure, ja anava amb un somriure. Perquè si arribava allà, volia dir que podia continuar la cursa, que era el primer hàndicap que tenia. Després de tot aquest rotllo, si arribes allà i no arribes amb el temps, s'acaba la festa, com molts companys i companyes que sé que no van poder. Total, que enfil passo Sant Adrià pensant que seria molt complicat, i va ser, com que estava molt sec, el túnel està sec perquè no plou, jo venia de... i tots veníem d'una zona tan mullada, que el vaig passar brutal, vaig passar perfecte. Cap problema de risca ni res. Llavors enfiles un corriol pla, que ja sents el rugit de la gent, sents els escallots picant de la gent, això sents de lluny, encara falta, no sé, un quilòmetre. I això te va animant, va animant, va animant, va animant. Quan estàs a punt d'arribar a l'avituallament, que és el punt, el tall més gran, sí que hi ha més talls després, però realment no, ja no hi penses. Doncs allà trobes a gent que plega, gent que té hipotèrmia, gent que la veus a les seves cares de dir jo no puc seguir. I jo anava content com una mala cosa. A l'avituallament vaig omplir, vaig menjar i em vaig preparar per la pujada èpica. La pujada del Santi Espíritu. La pujada del Santi Espíritu és molt famosa. Segur que heu vist imatges. Si busqueu Cegama, sortirà. És una capella que està a la vall abans d'iniciar la pujada a l'Azcorri, que són uns 2 quilòmetres i escaig amb 500 positius. Que aquell camí, que en un moment habitual, sense ningú, és molt maco, aèriament vas pujant i llavors arriba un punt que és molta baixada aèria, que veus el poble de Cegama, per tant s'ha de vigilar, hi ha una zona amb passarel·la, una cadena. En aquell moment està a tope tot allò. Clar, quan vaig passar jo, cap de 3 hores, els bons ja havien passat. Feia ben bé una hora i mitja. I clar, hi havia per almenys 500 o 600 persones. Coses de 10.000 o 5.000, no sé que un exagerat potser, però 500 en tenia prou. No sabeu com cridaven, no sabeu quina animació. Era impressionant, no em veien el nom, aquest cop no em veien el nom perquè jo no portava el paravent ficat, amb el munyona que era agafat allà encara, perquè no em podia treure el guà, ni ficar-me'l. I et dona ales allò, vas pujant, pum, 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 que vas relliscant i relliscant. Segur que heu vist vídeos dels pros que relliscaven. Imagineu si els 10 primers relliscaven. Imagineu quan passes el 300. No sé si vas passar el 297 o el 300. Era un drama. Però, bé, com tota la cursa, gestionar el drama, trepitjant fort, un consell del Jaume, trepitjar fort, bé la trepitjada, res de dubtes, i endavant. I vam passar el Santi Espíritu, la pujada més èpica, i enfiles un corriol que va a la pujada, que ja quedes més sol, per lo que us dic, per les hores, perquè és molt estret, perquè està ple de fang, sí que tens gent animant. Bé, ja queda molt menys. Estem al quilòmetre 20. Ens queda pujar 500 de l'Azcorri i uns 500 positius de l'Ariate. Molt bé, estem pujant aquest corriol, tot molt bé, tot ja a un ritme molt distès, molt més tranquil, sense pensar tant en el temps, però també pensant en la gent que tens darrere i davant. Aquí ja no adelanta, a les avançaments ja no existeixen gaire bé, o són molt naturals. Llavors,
En un moment donat, a una part aèria, això va ser xocant, eh? Recordo que estava a la dutxa quan acabàvem i hi havia gent que ho comentava. Vam sentir un crit. Un crit com d'animal, sembla, ho diré, d'on de llúdriga. Un xiulet. En giro, penseu, la imatge. Una vertent a la meva dreta. Camí d'alta muntanya, amb pedres i pujant amb els genolls caco. A l'esquerra, una vertical d'herba. I més amunt, tota la serrada de Corri. Giro i veig en aquella posició un cos que cau. Un cos negre que cau i rebota. I seguidament, un de blanc que va darrere que cau. Pum! També al mateix lloc. Imagineu com em vaig quedar jo. Tots ens vam quedar paralitzats. Ens vam quedar quiets, parats. No sabíem què fer, no sabíem com reaccionar. Estàs en una cursa, però el cap et diu que la cursa a la merda. Què fas? I vam començar a cridar. Jo recordo haver cridat, ¿estáis bien? I va moure la mà. I llavors, ens vam quedar i què fem? Així en català vaig dir, què fem? Llavors va venir una persona que estava animant-nos i va anar corrents cap a ells. No, corrents, no ho podia, era, costava molt d'accedir. I ja veus que ja van anar 3 o 4 i va venir cridant, va venir gent d'emergència. Mentre nosaltres estàvem parats. Llavors, en el moment veure que ja es mobilitzava gent, van continuar. Però t'asseguro que tots estàvem una mica paralitzats. Va ser qüestió de segons, qüestió de minuts. Bé, després d'aquest drama que et deixa una mica, segueixes amb el teu. Segueixes amb el teu, vas veient sanitaris que van baixant, però bé, segueixes pujant. I passes la passarel·la, una passarel·la, la cadena, un aeri, fins i tot sents el rugit de Cegama, de l'speaker, que encara no ha guanyat ningú, però estan animant a la gent. I cada cop plou més, a més boira, cada cop és més amunt, estàs a punt d'arribar a 1.500 metres i arribes a l'ermita de Corri. Allà la gent està molt tapada, amb un dia normal seria superèpic, aquell dia era passa, agafa uns plàtans, omple la beguda i cap a baix. En aquesta edició, pel tema de pluja, vent, sobretot en aquella altura, i perill de relliscar, normalment es carena els tres pics que us he anomenat abans. Però va retallar aquest tros i ens van fer baixar més cap a l'esquerra. Cegama queda a la dreta, queda la carena i ens van fer anar cap a l'esquerra. Un camí, el camí natural, diguéssim. Que per mi era igual difícil que carenar. Passa que carenar tens molta vista, pedrotes i vent, cosa que desequilibra, i si caus allà és impossible que et treguin, o sigui, amb un helicòpter, d'acord? Llavors, comences a enfilar la suposada baixada, no tan difícil, cap a Los Campos, ara no recordo bé el nom, ja em sortiran. Us ho poso per aquí. Amb tota aquesta baixada, que se suposa que no era tan difícil, jo passo bastant malament. Perquè està mullada la pedra. Està mullat el riu que hi ha al camí, és un riu. I tinc dificultats, he de deixar passar bastanta gent. Realment, no ho passo bé. No controlo, hi ha boira, no ho passo bé i penso, sort que hem fet aquest, perquè l'altre jo encara ho passaria pitjor. Has de fer a quatre grapes dues coses, complicat. Bé, i però a poc a poc vas descendent, baixant cap als camps. He de dir que tenies que agafar traçades un cop i arribes a la gespa, gespa, camí, riu, vulguis... Hi havia unes banderoles, les banderoles de Cegama, les taronges, però tu has d'anar buscant-te la vida una mica, perquè si vas pel camí és que caus i de costat. Llavors, jo em buscava la vida i per la gespa anava molt millor que no pas per les pedres.
Arribes a baix de tot, a les cabanes, li diuen, i cremat a 23, eh? Allà omples, estàs content i penses, bé, ara ve la secció que pots córrer millor. No, no. Clar, quan ho vaig fer l'any passat, un dia de Setmana Santa que no havia plogut, era un camp verd, tipus hobbit, amb pedres, monolitos i coses vàries que alegraven molt la vista i era fàcil de córrer, pots gambar, pam. Clar, quan vaig passar allò, eren rius de fang, amb camins que només et deixaven anar per un lloc, perquè hi havia pedres que tallaven el pas, per tant et tocava relliscar de cul, tornar a enfrontar la pujada, que era relliscosa, i així durant 6 quilòmetres. He de reconèixer que la part que se suposa que tenia que córrer més, que podia desenvolupar-me i que per això m'havia entrenat, m'estava sortint fatal. Però bé, seguíem en línia i anàvem a fer tota l'esplanada aquesta el millor possible, sabent que ens quedaven 500 positius, i que la cosa, els músculs, tenien que aguantar. Bé, del 23 al 28, això que comentàvem. Peques una mica de l'alimentació, peques de deshidratació, vas intentant prendre't els gels, pastilles de salts de dos en dos, el cansament es va notant. I al quilòmetre 28 arribes al, em sembla que es diu Posada, o és un lloc on es fa, és com un prat amb una masia, on creues el riu i t'enfiles cap a l'última gran pujada. Jo arribo bé, content, sabent que vaig més lent, però amb forces d'afrontar una pujada que ja coneixia. La pujada va ser difícil, al dir que tot era riu, totes les pedres, riscaves, tenies que ficar el peu ja cansat de ficar el peu a dins dels vessals, doncs els ficaves dins del riu, no passava res. I anaves fent, tenies els peus plens de fulles, plens de coses. I arribes i fas 500 positius, quilòmetre 30. És un pas que creua la vall i tornes a estar a la vall de l'Azcorri a Cegama. I queden 12 quilòmetres, 12 quilòmetres molt corredors, per bosc, camins. Sí que al començament tens les parts tècniques, com sempre quan baixes d'un coll o d'un pic, però a partir d'aquí se suposava que es podia córrer millor. Què va passar? Que tots els camins havien passat 300 persones, estaven enfangats ja de molts dies, et enfonsaves fins al genoll i de veritat que va costar. Bé, igualment vaig anar trampejant-ho com vaig poder, les últimes pujadetes, vaig arribar a un avituallament on em feia mal la planta del peu i no tenia de llonsis per treure una sabatilla. Primer perquè em costava visualitzar els nusos dels cordons. Després perquè em feia por ajupir-me, tots els que heu corregut i heu tingut problemes musculars i portes 6 hores corrents, sabeu que els músculs ja no es poden fer tonteries, ni un saltet, ni un mal gest. I vaig arribar a un avituallament i em trobo un sant que li dic, creo que tengo la piedra en el zapato. I em diu, creo que te lo desate. Fuà, increïble. Llavors el noi es va ajupir, va fer com va poder, perquè ja us ho dic jo, que els peus eren negres, no es reconeixien entre els cordons i el que és la... I va fer netejar-ho, va deslligar-me els cordons, i llavors em vaig treure la sabatilla, vaig fer així, va acordar de tot, i ell i tot em va dir, no, Mas, i vaig tornar a fer així, va caure més coses. I clar, em va alliberar un pes de sobre perquè em feia mal la planta del peu d'una pedra que portava potser des de feia... o una pedra, una quantitat de coses que portava des de feia 3 quilòmetres o 4. Però bé, reconec que en aquell moment estava bastant cansat, ja no sabia quan, si m'havia pres un gel cada quant, si prenia els salts,
vas una mica zombi. Total, que els quilòmetres van passant. Vas intentant trampejar com pots, vas més cansat, saps que baixaràs... Imagines que baixaràs de 7 hores, que no faràs, compliràs 6. Això vaig veure-ho quan el Santi Espíritu, vaig calcular, més de 6. Però clar, 6 o 7, això és molt complicat. Vaig anar trampejant, amb un avituallament em vaig trobar una truita de patates que acabava de fer, vaig agafar 3 trossos, me la vaig menjar. I va aquí una broma, perquè el que havia fet la truita em va preguntar: ¿Qué no te le pones? I jo li vaig dir un 7. Cagada. I em diu: ¿Eso de verdad? Dic: no se m'enfadi ara, que no puc córrer. No, i vaig saber gestionar tota la baixada. Penseu que és molt bonica, és tot bosc, però de cada baixada. Però clar, tot a camí de Fegama, amb fang, pedres i fulles, estava super trepitjat. Seguia relliscant. Ja no plovia. Ja no portava el paravent. Des dels camps m'havia tret el paravent. Però seguia plovisquejant. Però allà, en aquell moment, ja no plovia. I quan vaig arribar a meta, tampoc plovia. Bé, per no allargar massa, vaig transcorre els últims quilòmetres. Quan s'acaba el corriol realment oficial i entres a l'asfalt, és a casa de la casa rural que ens havíem allotjat la setmana santa passada, i vaig cridar el nom de la propietària per veure si sortia, si tenia sort. I vaig enfilar els últims 2-3 quilòmetres, que és per asfalt, que és baixada, que et trobes a molta més gent, ja et trobes a gent cridant: ja ho tens fet, Esteve, et fiquen el nom. En un bé donat em vaig posar a plorar, un moment que no hi havia ningú, perquè les emocions surten en algun moment, sóc un molt humà, i estava cansat, però ho havia aconseguit. Havia guanyat a les meves pors, havia guanyat el temps, havia guanyat el que és la pluja, el fred, les condicions que a molta gent els havia tallat el pas, i això em va fer emocionar, perquè així, si plorava ja aquí, ja no tenia que plorar a l'arribada. Bueno, i quan arribes, doncs passes pel poble, tothom crida el teu nom, no hi ha tanta gent com esperes, però hi ha els que t'importen. El Carlos em va gravar a l'arribada. ¡Esteve! ¡Esteve! ¡Campeón! ¡Esteve, mira! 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 Y lo ha conseguido despedirse después de 11 años. Se ha tocado, tronco, se ha tocado. La lotería auténtica y esto se acaba dos para ti. I l'arribada de dir una cosa que em fa allò que he parlat abans, del DEPA. Arribo i vaig arribar al 300 i alguna cosa, no me'n recordo el número. 7 hores i 4 minuts. 42 quilòmetres, 2.700, 800. El DEPA diu: Esteve Rovira, llega Esteve Rovira, i explica: Después de 11 años, se'n recordava el tio. Sabeu lo de corredors que van passar? De 7 hores sota la pluja, que el tio només està esperant als pros, saps què vull dir? Però arriba l'Esteve Rovira i diu que se'n recorda i diu: 11 anys t'he tocat la loteria, i tot això, ja, clar, a mi em va agradar. I allà l'arribada èpica amb el Nil, la Marta, fotògraf que conec, tot això molt èpic, molt èpic, molt èpic. I molt bé, això és el que ha sigut cursa. Espero no haver-me enrotllat. Ara queda el post. I evidentment, si us ha agradat aquest tipus de contingut, ja sabeu què heu de fer. Subscriu-vos al canal, un m'agrada, un comentari, i ens veiem a la propera. Adeu!